i el paisatge del port de Sanitges, Mercadal, podria canviar. Això és el que temen els 40 amarradors que fa anys que tenen les seves embarcacions al port natural del nord de Menorca, que ja empraven els romans. El decret de protecció de la Posidònia considera la zona d'alt valor, un fet que podria provocar la desaparició dels pantalans. Són els pantalans de pescadors aficionats que intenten des de fa anys arreglar la seva situació legal. Des de fa dècades hi amarren majoritàriament llaüts de manco de 5 metres, tal com feien els fenicis i els romans en aquest mateix port natural protegit del vent de tramuntana. Els usuaris estan constituïts en associació i demanen al govern poder continuar la tradició. L'Ajuntament d'Es Mercadal els dona suport. El que volem és que aquest informe que intenti entendre la problemàtica i si s'ha de fer una actuació amb bisturí, que es faci una actuació amb bisturí, no? Que és dir, que se cerqui la fórmula perquè es puguin mantenir aquests pantalans que fa tant de temps. A més, si s'aprova el decret de la Posidònia que té en marxa el govern, Costes haurà d'eliminar la boia de fondeig al darrer pescador professional que queda a Sanitja, zona prioritària a protegir per l'alt valor de la seva praderia. Paral·lelament, els pescadors professionals ja no hi poden descarregar el peix amb els inconvenients que això els suposa. Jo només demano una cosa, i és que per favor, me deixin pescar els 3 mesos que me queden, els 2 i mig, a Sanitja. Jo ho he fet tota la vida, jo sortir de Fornells me representa un engorro però impressionant i un gasto de gasoil impressionant, perquè jo no aniré a cercar pesqueres noves en aquesta banda d'aquí. Jo he pescat aquí on he pescat tota la vida, fa 40 anys que pesc. A Menorca només hi ha 3 ports, Maó, Ciutadella i Fornells. La normativa que exigeix als pescadors utilitzar algun d'aquests 3 primers punts de venda es fa complir de manera estricta des de l'any passat.